Premià de Dalt és un dels pocs municipis del Maresme que disposa d'un parc de socialització canina especialment habilitat pels animals. El parc es troba al costat de Can Verbom i la plaça de Jordi Pujol, i les dimensions són prou grans per satisfer les necessitats dels gossos. La Núria, la principal impulsora del parc, explica que tot va començar des que un grup de persones van començar a reunir-se per la zona amb les seves mascotes. Va arribar un moment que érem una bona colla de gossos. Llavors va haver-hi algú, sempre hi ha algú que no li agrada els gossos, que li molesta, i que encara que tu estaves aquí i realment mai treies a ningú d'aquest espai, sempre generava una miqueta de controvèrsia. Llavors, quan vam veure que la cosa es començava així a complicar una mica i que realment necessitàvem un espai regulat, que fos correcte, vaig demanar hora a l'Ajuntament. Sempre hi ha algú que, perquè és veí, perquè passa, pel que sigui, perquè té fòbia als gossos, perquè no li agraden, i a vegades també hi ha persones simplement perquè si uns volen una cosa, els altres per norma diuen que no, o sigui que hi ha de tot. I l'Ajuntament tenia pressions dels dos costats, però realment, a veure, l'espai és fantàstic i hi havia espai per tots, i al final hi va acabar posant voluntat, és una cosa que s'ha d'agrair. El Manel no havia tingut mai cap contacte amb els gossos abans de tenir la Lluma, i va ser llavors que va començar a interessar-se pel món de l'educació canina. Actualment s'hi dedica professionalment i ha ajudat a molts gossos del parc. Pel gos és molt bo la socialització, o sigui, el trobar-se amb altres gossos dona igual la mida, la raça, és igual. Ells no entenen d'això, o sigui, no tenen aquest conflicte que tenim nosaltres, no? I perquè la majoria de vegades el problema és nostre. Tenim un gos petit, la majoria de gent quan veu que passa un gos gran l'agafa, el protegeix, ells no entenen d'això. El més important és, quan agafem un gos, sigui de gossera o sigui comprat, és informar-nos sobre aquell gos. O sigui, si és comprat, sabem la raça, sabem d'on ve, quines necessitats té el gos. I adequar-les, o sigui, hem de veure si en la nostra vida podem tenir un gos. El parc és un punt de trobada pels animals, però també pels amos, que han creat un grup molt cohesionat. Animen aquells que tinguin gos a apropar-se al parc i, sobretot, a tenir paciència, ja que els primers dies els animals s'han d'integrar. La gent del parc està molt conscienciada amb la responsabilitat que suposa tenir un animal i creuen que és molt important mantenir una higiene correcta al parc i a tot arreu on es vagi amb la teva mascota. Animaries a la gent que adoptés en comptes de comprar o...? Home, clar, perquè és un problema, els que fem de voluntaris a les protectores és que no s'atura. I sigui estiu, sigui hivern, no para la gent d'abandonar gossos, i és una cosa que no puc entendre, com algú no té el seny de saber que un gos és per tota la vida. Realment, Premià de Dalt pot estar molt orgullós de tenir aquest espai que serveix d'exemple i, vaja, molt maco i molt bé. Al parc hi va gent de totes les edats i animals de totes les races i tamanys. També s'ha fet un grup al Facebook on la colla penja fotografies de les seves mascotes i notícies o consells que poden interessar a aquells que tinguin gos.